Nicaragua pràcticament es divideix en dues parts, no? Una és el Pacífic, que és la zona més desenvolupada, on hi ha les grans ciutats colonials, on hi ha tota la zona, diguem, que va ser conquerida pels espanyols i ha quedat encara, doncs, tot un seguit de restes, arqueologia, etc., molt vinculada a la colònia. La part del Carib és molt diferent. Primer perquè són ètnies indígenes, com els miskitos, els rames, els sumos, que pertanyen, doncs, a ètnies que ja existien allà des de molt abans que arribessin els espanyols. I, per tant, ha mantingut una cultura i una manera de fer les coses molt diferent, també. Puerto Cabezas és una ciutat que és la capital de la regió nord del Carib, de Nicaragua, i és una ciutat que es va formar a partir d'una ètnia miskita, bàsicament, i per tant manté un nom indígena encara, que és el nom de Bilwi. Aquest és un projecte que va iniciar-se arrel de fruit de tots els projectes de solidaritat i col·laboració que va veure arrel de la revolució sandinista del 80 a Nicaragua. Moltes ciutats d'aquí de Catalunya, doncs, es van agermanar amb diversos ciutats d'allà. El primer problema que vam trobar allà a Puerto Cabezas és que calia fer un diagnòstic molt específic sobre quin tipus de sistema s'havia de fer servir perquè la gent efectivament tingués aigua. Si no 24 hores, com a mínim tingués aigua acumulada per gestionar-la i poder-la tenir la major part de l'any. Aleshores, a través d'un treball al qual ens va ajudar Enginyers Sense Fronteres, vam fer un diagnòstic i va sortir que precisament el tema més interessant allà era la recollida d'aigua de pluja. Aleshores, a Guaguabar s'ha fet pràcticament el mateix sistema, és a dir, aconseguir que cada família pugui tenir un dipòsit d'aigua amb una canalització que va fins al sostre de la vivenda i aquest sostre, diguem, acumula l'aigua de pluja de manera que pugui conduir fins al dipòsit i del dipòsit la gent es pugui abastir cada dia. I actualment estem també complementant el projecte d'aigua potable amb un projecte de sanejament, és a dir, posant latrines a cadascuna també de les vivendes. La implicació que té la ciutadania, la comunitat d'allà, en els projectes i programes que es fan, la veritat és que és molt gran. Ho vam poder comprovar quan vam anar a Guaguabar, per exemple, que tota la comunitat d'allà, doncs, es vam reunir, es va explicar totes les seves inquietuds, com ho treballaven per la implementació d'aquests projectes i com perquè es desenvolupessin. En primer lloc, totes les persones que treballen en aquest projecte són comunitaris. És a dir, primer se'ls forma en la construcció d'aquest tipus de sistemes i, per tant, les 10-12 persones que són les que més o menys s'impliquen de manera directa en el projecte, que cobren, lògicament, doncs, per fer aquesta feina, són comunitaris. I després hi ha un element també molt important, que és el tema de la conformació d'un comitè d'aigua potable. És a dir, aquesta comunitat ha de ser capaç de gestionar i de mantenir el seu propi sistema d'aigua potable. Per tant, el que es fa és crear un comitè d'aigua potable, que és un comitè format per 7 o 8 persones, homes i dones, a vegades que s'han implicat tant igualment els homes com les dones, i aquest comitè el que fa és vetllar perquè la gent primer utilitzi bé el sistema, que no hi hagi problemes de mal ús, i després que quan hi ha una rotura o qualsevol problema d'alguna canonada, doncs ells mateixos poden donar servei a les famílies que ho necessiten. La gent s'implica en el projecte, decideix que és prioritari. Tenen escollit com un com t'ho diré, com un consell on hi manen els wictes de la zona. Els wictes són com una mena de jutges socials, per dir-ho d'una manera, i són ells, conjuntament amb més veïns, amb aquest grup que fan, qui van decidint les prioritats de cada persona de la comunitat. Doncs hi ha una dona que té 6 fills i fa més falta que l'home que viu sol. Doncs, i així ho van coordinant i van decidir les prioritats de manera conjunta. Llavors, hi havia una implicació de comunitat viva i directa, però també s'ha de ficar que amb totes les dificultats que té Express, decidint una qüestió que pot suposar viure dignament un any o no viure dignament un any, és tenir accés a l'aigua, no? Bé, si comptéssim quantes persones s'han beneficiat, estem parlant d'uns quants centenars. És a dir, el cas de Coahuil, si no recordo malament, així en xifres grans, estem parlant d'unes 200 famílies, i en el cas de Guaguabar estem parlant de més de 300. Aquest projecte encara no ha acabat, encara està continuant, però, per tant, estem parlant d'una mitjana de 500 famílies beneficiades amb projecte d'aigua i sanejament. Per tant, crec que és un nombre bastant important en aquests 8-10 anys de res.
De la visita a la regió me'n vaig endur el veure realment com impacta, no? Un projecte que destina els seus diners, t'expliquen com s'està desenvolupant, t'arriba fotografies, t'arriba un resum, una memòria, però no t'arriba realment el que la gent pensa, el que la gent impacta, el que està suposant. I veure de cop allà, veure allà un poble que té plaques d'agraïment al teu poble perquè s'ha reconstruït un ajuntament fruit d'uns desastres mediambientals, doncs, de cop t'adones de com... del que significa la cooperació internacional i també del que hi ha darrere, de vegades, de aquest poble està agermanatat o el nom d'un carrer que està en relació amb el agermanament. Sembla una tonteria, no? Un tanc d'aigua, dius... Ja en tenen la meitat, per què en falten més? Doncs, per exemple, parlant-ho amb el Nidia White, no? Un dels problemes que es troben les nenes, per exemple, és que quan van a buscar aigua a un pou, que és molt més lluny de la seva casa, doncs potser un home les viola pel camí, o les mata, vull dir. Sembla una tonteria, però al final no hi és, té moltes implicacions i al final l'aigua és fonamental.